Jo sempre dic que el gremi de pagesos som usufructuaris de l'església de Sant Llorenç i de tot aquest patrimoni, de tota aquesta història, però jo sempre dic que tot això és la nostra església, és dels tarragonins i la nostra història està completament ensamblada i superposada a la història de la ciutat. Sant Llorenç també representa aquest espai que és un resum de la història i de l'art de la nostra església i de la nostra ciutat, del territori. El patrimoni jujolià ens fa únics. Ens fa únics. Això sí que és un element singular que n'estem molt orgullosos i valorem molt aquesta circumstància. Jujol, no tan sols la qualitat d'un geni, a vegades massa amagada darrere d'en Gaudí, però és el gran geni, entenc jo, de la primera meitat del segle XX al Camp de Tarragona i a nivell mundial, que damunt era gremiat. Tenim obres de totes les èpoques, no? I llavors doncs, ens hem de sentir molt orgullosos de totes les generacions que ens han precedit i que han sabut conservar aquest patrimoni fins als nostres dies, no? Significa una tradició, significa un sentiment, evidentment, i significa ser gremiat del gremi de pagesos. Ser gremiat d'una institució amb els seus 700 anys d'existència ininterrompuda. L'actual gremi de pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre és la fusió de la confraria de Santa Magdalena, la dels Hortolans, que data com a mínim de 1321, i de la confraria de bracers de Sant Llorenç, fundada l'any 1402. Les dues entitats van ser obligades per decret d'un vicari general a fusionar-se a començaments del segle XVIII. Pagesos, jo diria que és la més pura essència del tarragonisme de soca-rel. No? Després de l'arcabisbat de Tarragona, probablement no hi ha cap altra entitat que sigui més antiga que nosaltres. El Gremi de Pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre és una associació cultural de la ciutat de Tarragona que és continuadora de dues entitats que fa més de 700 anys que estaven formades i que actualment doncs, té una funció associativa i cultural i religiosa també. L'actual gremi de pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre és la fusió del gremi d'hortolans que com a mínim sabem que existien l'any 1321, per això ara volem celebrar el 700 aniversari, i de la cofradia de bracers de Sant Llorenç, fundats, aquest sí que serà la data exacta, del 1405. A Tarragona tindríem dos gremis relacionats amb la pagesia. Els hortolans, que serien els propietaris, i els bracers, que serien els treballadors. Una d'elles, els hortolans, tindria la seva seu a Santa Magdalena de Bell-lloc, i l'altra doncs, tenia l'espai aquí dalt, a Sant Llorenç, que era una església que depenia dels diaques o arxidiaques de la catedral. Les dues entitats van ser obligades per un decret d'un vicari general a que es fusionessin a començaments del segle XVIII. El que sí que sabem és que l'any 1321, quan va entrar el braç de Santa Tecla procedent de l'església de Constantí, va entrar en processó amb el rei Jaume II al capdavant, a cavall, i després al darrere hi desfilaven cofradies i moltes entitats, la majoria de les quals han desaparegut, però en canvi el gremi de pagesos és de les que encara tenim l'honor de poder dir que ens hem anat mantenint. No? Això ens està dient
que si nosaltres ja vam sortir en aquesta processó que venia de Constantí, vol dir que el gremi, l'associació, ja estava consolidada i venia de molt abans. Jo parlaria, no?, de dos pilars fonamentals, Sant Llorenç i Maria Magdalena. Dius, caramba, no?, quins sants més espectaculars. Perquè això no només són imatges o creacions artístiques. Pel gremi constitueixen autèntics referents espirituals. L'advocació de Santa Magdalena és molt clara. És a dir, a la part de baix de la paradela del retaule de gòtic, és l'únic retaule gòtic que tenim a Tarragona, de Tarragona, hi ha la figura de Santa Magdalena, que el diumenge de Resurrecció confon a Jesús ressuscitat amb un hortolà. I la paraula és exactament hortolà. És una gran deixeble de Jesús. Joan Pau II deia un apòstol dels apòstols. Una dona, la influència que la dona tenia en el grup apostòlic, en el grup de Jesús, personifica aquest paper tan important que la dona també té dintre de l'Església. És aquella persona que va acompanyar Jesús durant tot el seu periple fins a la mort i que fins i tot després de la resurrecció, doncs se li va aparèixer Jesús i ella el va confondre amb un hortolà. Aleshores, aquesta escena, aquesta escena la tenim representada al retaule de Santa Maria Magdalena de l'Església de Sant Llorenç. Sant Llorenç per què? Sant Llorenç no té res que veure amb els pagesos, però el gremi de bracers de Sant Llorenç se'ls dona com a seu aquesta església de Sant Llorenç on ens trobem ara i, per tant, agafen l'advocació del titular de l'església que ja existia abans. Sant Llorenç, un diaca possiblement nascut a Osca, a la Tarraconense, ha tingut un servei importantíssim en l'administració dels pobres, un referent. Si Magdalena ho era de la resurrecció, Llorenç és del servei. Fixem-nos, no?, com pivoten dos elements fonamentals que haurien de servir com a referents pel gremi. La resurrecció, el servei als pobres, als necessitats, no? L'any 1630 hi ha un soci del gremi de bracers, jornalers en diríem avui, que regala una imatge de Sant Isidre i agafen també per advocació Sant Isidre. Per tant, un cop fusionats els dos gremis, les dues cofradies passen a ser el gremi de pagesos de Sant Llorenç, Sant Isidre i Santa Magdalena. L'església de Sant Llorenç és una església gòtica que hi ha, segons els experts, sembla ser que també hi ha algú anterior al 1300 o 1100. Hi ha algú anterior. Aleshores, doncs, bueno, es considera gòtica, no? La tenim documentada a finals del segle XII. En 1197 ja sabem que existia. És una església molt interessant perquè està dintre del centre de la ciutat, depenia d'aquest ardiaca de Sant Llorenç, que tenia la casa al costat, i després, durant un breu temps, va ser l'església del Convent de Descalços, que estava on hi ha ara el pàrquing famós de la plaça de la Pagesia, el pàrquing de Jaume I, que hi havia aquest convent. Un espai excepcional, ubicat sobre aquesta estructura romana omnipresent, omnipotent que tenim a la ciutat, sobre la que s'aixeca doncs, una església romànica, un projecte gòtic, que és el que visualitzem de forma doncs, més clara avui dia, però amb tota una diacronia d'aportacions artístiques, renaixentistes, que arriben fins als nostres dies de la mà de Jujol, podríem posar-lo com a exemple. L'església té la seva vida, és la seu del gremi de pagesos i, entre altres coses, té elements importantíssims com l'antic retaule de Santa Magdalena, que és una peça gòtica fantàstica d'en Martí Hortoneda, que està presidint l'altar
l'altar major, no? És una església de dimensions reduïdes, molt acollidora, però que té la particularitat que és una església propietat del gremi. Sumem amb això tota la restauració que va fer en mateix Jujol després de la Guerra Civil, perquè l'església va quedar molt malmesa, des de la pavimentació als teginats. És aquella mena de perla que tenim en l'Acròpolis de Tarragona i que el gremi, d'alguna forma, no només s'ha encarregat de conservar-lo, no només s'ha encarregat de donar-li aquesta vida espiritual per la qual, d'alguna forma, està creada, sinó també de transferir-la, d'entusiasmar-se en la transferència social perquè tothom la pugui conèixer. Què són els gremis? Digue-li que és una barreja de sindicat o d'associació empresarial per ordenar l'activitat professional, doncs donar unes normatives, uns aprenentatges, ordenar els preus, ordenar les qualitats, defensar els interessos de cada professió i després una part d'ajuda mútua de la gent, doncs qui es queda una viuda o queda orfe o queda malalt, doncs ajudar-se entre ells. I també donar a l'auxili espiritual quan la gent se n'anava d'aquest món i es moria. Tots els gremis mitjavals, i el gremi de pagesos no se n'escapa, tenien tres grans funcions. Una, la religiosa, patrons, enterraments, funerals, etc. Una segona, que seria més empresarial, patronal, d'organització de l'ofici. Hi havia els oficials, hi havia els mestres, hi havia els aprenents, etc. I una tercera funció, que era la més social, no? Quan es moria, quedava una viuda, doncs el gremi es feia cura de la formació dels fills i del manteniment de les terres, etc. No? Aquestes tres cames, doncs, bueno, només ens han quedat una. Per què? Perquè, lògicament, Tarragona ja no és agrícola, és industrial, amb la qual doncs, de conreus queden molt pocs. Van aparèixer les càmeres agràries, que després va desaparèixer, després de passat la dictadura. I l'únic que ens queda ara, diguéssim, és la part cultural religiosa sobretot, que el gremi doncs, estem tirant endavant. Amb el pas del temps, les funcions empresarials d'organització de l'ofici i d'assistència social s'han anat perdent, però la vessant cultural i religiosa és més viva que mai. Tot l'any estem fent coses, ens movem molt. O sigui, aquest últim Sant Antoni, doncs, de l'any 2020, hem tingut gossos, hem tingut gats, hem tingut, en fi, inclús algun que altre ocell, no? És una festa molt maca, donem una coca per animal, no per persona, sinó per animal, la qual, doncs, bueno, una coca de sucre, doncs, ens surt molt bé després d'una missa i avui la gent està força contenta, sí. Per altra banda, també tenim la vessant cultural. Dins del Sant Antoni també organitzem els tres tombs que es fan a la ciutat de Tarragona. Els únics tres tombs que una capital de província catalana el celebra. Organitzem uns guardons que atorguem a la gent que destaca en la promoció i en l'evolució i millora i avenç del sector agrari. Organitzem jornades dedicades a Josep Maria Jujol, que és el nostre gran arquitecte, amb un munt de patrimoni aquí en propietat nostra. A més, també participem i col·laborem amb la denominació d'origen siurana i l'Ajuntament de Tarragona amb la celebració de la Fira de l'Oli. I com a activitats religioses bàsiques i fonamentals, a part de la celebració dels nostres patrons, és sobretot el tema de la Setmana Santa tarragonense, no? El gremi, des del segle XVII, és molt antic, ha format part de la processó de Setmana Santa, que sabem tots que organitza la sang, i participa en dos misteris importants, la Pietat i el Sant Sepulcre. Fixem-nos, és la processó del Sant Enterrament. Nosaltres portem Crist mort. O sigui, és una de les peces, a vegades ho diem mig en broma, mig seriosament. Sense el Sant Sepulcre no pot haver processó del Sant Enterrament.
Sant Sepulcre, la imatge del Sant Sepulcre, és la més antiga de les que processona, de les que surten en processó, a les processons tarragonines, perquè és una imatge del segle XVII, que no es va cremar durant la Guerra Civil perquè un soci del nostre gremi el va salvar de la crema. Pràcticament tot el més es va cremar en gran majoria. I l'altra imatge és la Pietat, obra de l'insigne arquitecte tarragoní Josep Maria Jujol, que era soci del gremi, perquè per part de mare també provenia d'una important família de pagesos. A l'edifici annex a l'església de Sant Llorenç hi ha la seu social de l'entitat i al segon pis hi ha ubicat l'espai Jujol, on hi ha exposats elements de fusteria, panons i els dissenys originals dels escuts de l'insigne arquitecte. El primer que planteja l'espai Jujol és una mica la vinculació que tenia l'arquitecte amb el gremi, no? En el sentit de que era una persona doncs, notablement compromesa amb l'activitat gremial i que participava doncs, també doncs, quan hi havia una excursió, quan hi havia un àpat, sempre doncs, participava activament i feia participar també a la seva família, no? Josep Maria Jujol va ser un arquitecte tarragoní, va néixer a la ciutat, i que per temes laborals però es va traslladar a Sant Joan d'Espí. Però ell, la seva família, sempre van ser a Tarragona. Tant és així que es va casar amb una tarragonina. La seva esposa, Teresa Gibert, era un membre doncs, de la filla de Cal Abadesa, una casa molt important de la pagesia de Tarragona, que es trobava al carrer del Comte, número 11. Jujol, Cal Abadesa, de pagesos de tota la vida i de totes les generacions de Tarragona, que damunt una part importantíssima de la seva producció artística, que té una càrrega religiosa tremenda, damunt està vinculada directament amb el gremi de pagesos, des de les vestes, els tamborets dels espais litúrgics, les banderes, els misteris o l'escut del gremi. No tothom al món pot dir i pot presumir d'aquest luxe de respirar Jujol per tot arreu, una entitat petita, però amb una llarga història com és el gremi de pagesos. El pas del Sant Sepulcre és, potser penso jo, dels passos més especials que tenim Tarragona i el país, no? Un primer projecte de Sant Sepulcre d'en Jujol, que es crema el 36, passada la guerra, se fa un segon projecte, que és el que surt ara al carrer, en el qual es veu encara la participació directa d'en Jujol amb les decoracions, amb una obra fantàstica neogòtica, amb una figura jacent del segle XVII d'una qualitat extraordinària, que es va semblar gairebé de forma miraculosa de que la cremessin el 36. Van agafar, van col·locar el crisacent en un carro de fems, cobert de fems, no? I llavors van recórrer tot el carrer Arc de Sant Llorenç, Pla de la Seu, carrer Escrivanies Velles, fins arribar al carrer del Comte. Ramon Gibert, de Cal Abadesa, el van paradar i es va salvar gràcies a aquest amagatall. Quan va acabar la guerra, doncs, evidentment, doncs es va treure i es va conservar doncs, fins aleshores. El juliol de 1936, l'església de Sant Llorenç va patir les accions revolucionàries de l'inici de la Guerra Civil. L'església va ser expoliada i a les seves portes es van destruir molts dels objectes de culte, com la major part del pas del Sant Sepulcre i gairebé la totalitat del pas de la Pietat. La Pietat també es va cremar la nit del 21 al 22 de juliol del 36. És la figura clàssica de Miquel Àngel, la soledat de la Mare de Déu davant de la mort del seu fill, i per tant és la Pietat el que vinculada a la Mare de Déu dels Dolors, etc., és la Pietat, la figura important. No?
aquest és el segon misteri, perquè el primer doncs, també es va cremar, i l'únic que es va salvar és el cap del Crist, que el tenim doncs, en una vitrina al costat del temple misteri. És una altra delícia que tenim aquí, no? Aquella figura de Maria, aquesta creació, no? Dissenyada per Jujol, una altra vegada, aquest artista tan imponent. I el que és la cara de la Verge és la imatge de la seva esposa. Si ell va considerar doncs, que, bueno, que per treure una cara femenina, doncs, la seva esposa doncs, va ser l'ideal, no? Per dir-ho així. Que és representat amb un rerefons iconogràfic també magnífic, no? El cor marcat pel set punyals, per les set espases, referent als set dolors de la Mare de Déu, la corona de 12 estrelles, és una corona que indica aquest signe d'universalitat que ens lliga amb l'Apocalipsi. Aquesta és una imatge que llavors Jujol torna a fer després de la guerra. Martí Zella és el fuster que la va cisellar, però Jujol, quan anava a fer la visita, entre cometes, de seguiment dels treballs de l'obra de la Mare de Déu, si convenia agafava l'escarpa i el martell i ell també hi afegia la seva pinzellada i després la va pintar ell de su puño i letra. No? Fins fa 100 anys el Gremi de Pagesos era a Tarragona i Tarragona era el Gremi de Pagesos i a l'inrevés. No? Hi ha una sèrie de gent que a partir d'uns símbols que potser ha canviat el seu contingut, continuen tenint una funció. I ens sentim que formem part d'una cosa que damunt té molta història. Ja dic que la història està plena de conflictes i d'enfrontaments, on acostumava el patrimoni religiós a ser molt vulnerable, i malgrat tot, doncs, la valentia i l'audàcia de molts agremiats anònims ha permès que avui en dia doncs, tinguem tot això, tot aquest gran tresor a Tarragona. I evidentment acompleix una funció cultural extraordinària, perquè tot i sent propietària d'un espai històric i artístic extraordinari, com que l'acolliment que dispensen a tothom és tan gran, de fet es converteixen en marmessors d'aquest patrimoni. Entre el Gremi de Pagesos i l'Associació de Senyores de la Pietat es calcula més de 600, una mica més de 600 associats. Evidentment, la vessant tradicional hi és, de pares i fills, és molt bonic doncs, veure un avi, veure que va a la professió amb el seu net. Hi ha una forta arrel amb la tradició. Per mi el gremi que representa doncs, bueno, ser soci o ser president d'una de les entitats més antigues de Tarragona, per no dir la més antiga, no? Doncs, bueno, és un honor, una satisfacció i és una manera més de fer tarragonisme, no? I de contribuir a que la nostra ciutat, a que Tarragona, doncs, bueno, sigui una ciutat potent i una ciutat on sigui agradable viure-hi. No? El Gremi de Pagesos custodia en el seu si dos patrimonis que són complementaris. El material, que el podem gaudir dins la seva església, i l'immaterial, que és propi dels agremiats i que esdevé un sentiment de pertinença a una entitat amb una tradició arrelada a la nostra ciutat. Ambdós patrimonis són certament indestriables. Per mi és un orgull formar part d'aquesta entitat amb 700 anys d'existència, tan lligada a la història, a la cultura i a les tradicions de Tarragona. Fem gremi, fem Tarragona. Formar part d'aquesta baula que ens lliga amb 700 anys d'història i que seguim aquí i per mi és un honor. El gremi més antic de Tarragona, datat de l'any 1321. Això vol dir que anem a fer el 700 aniversari.
Soc la tresorera de la secció de Senyores de la Pietat, que pertany al Gremi de Pagesos, que és una entitat que compta amb 700 anys d'història dedicada a la cultura, a la tradició i a la religiositat de la ciutat de Tarragona. Desitgem celebrar els 700 anys del gremi amb una gran història vinculada a la ciutat de Tarragona. Y estoy en la Junta de las Señoras de la Piedad, de las que he aprendido no solo amar la tradición, sino sobre todo amar a la Mare de Déu de la Pietat. Portem 100 segles dedicats a la cultura, al patrimoni històric-artístic, a les tradicions, a l'espiritualitat de Tarragona, a la nostra ciutat. Conjurem-nos, grans i joves, per aconseguir mantenir aquest llegat molts segles més. Voldria enviar-vos una abraçada molt afectuosa a tots els components de la Setmana Santa de Tarragona. Una abraçada. Moltes felicitats pels 700 anys d'història del Gremi de Pagesos. Ajudo a fer perdurar la Setmana Santa tal com altres agremiats ho han fet anteriorment. Gràcies a tots. Tota la Junta ha posat molta il·lusió i tot el nostre esforç en que sigui un èxit. Segur que ho aconseguirem. El Gremi s'ho mereix. I a més, com no, la ciutat de Tarragona. És un orgull pertànyer al Gremi més antic de la ciutat amb 700 anys d'història. El Gremi de Pagesos és una entitat viva i dinàmica, amb una important projecció a la nostra ciutat. El nostre patrimoni conté obres suntuàries de l'arquitecte tarragoní Josep Maria Jujol. Entre elles destaquem els misteris del Sant Sepulcre i el de la Pietat. Estic orgullós de pertànyer a aquesta entitat i més durant aquest període que celebrem el 7è centenari de la seva fundació. Crec que és indispensable que un gremi amb més de 700 anys d'història estigui present al món digital i doni a conèixer tot el seu capital cultural. Seguim fidels a la tradició i als costums dels pagesos tarragonins des de fa 700 anys. Els 700 anys i la medalla de Sant Jordi ens han d'encorajar a treballar cada dia més per un gran futur.